I avui us parlaré una mica de la primera onada de refugiats i d'exiliats de la Guerra Civil Espanyola. I ens trobem en aquest lloc perquè em va bé per començar el tema, perquè és la colònia escolar permanent, altrament conegut com a Pavelló de Suècia, que era un edifici que a través de l'Expo es va cedir a Berga i es va construir una escola on les nenes rebien i s'hi estaven rebent una educació escolar diferent. A partir del 36 l'escola segueix dempeus i segueixen havent les nenes, però potser canvia una mica, perquè més enllà d'estar-se aquí per rebre una educació, molta d'aquesta canalla que hi haurà aquí també ho farà per raons de seguretat. És a dir, sabent el context de Barcelona i els bombardejos i que el menjar i subministraments poden començar a escassejar i hi ha malalties, era una zona molt més segura a Berga, a la rereguarda. Una zona no susceptible a bombardejar, on no és tan propera a la guerra i on potser l'escassetat o la cruesa de la guerra que veurem a altres llocs o altres ciutats tardarà a arribar. Per tant, els pares optaven per deixar les nenes aquí, més enllà de fer els estudis, sinó perquè era una zona segura. Per tant, un primer exemple d'aquestes desplaçades o exiliades, doncs, que estan a Berga, no estan lluny de casa, però sí que no estan a casa seva degut a la guerra. Un altre exemple serà l'onada, doncs, de refugiats que hi haurà a partir de que el front del nord, a partir del període de 37-38, cau, la zona del Cantàbric, a mans dels nacionals, dels feixistes, i aquesta gent s'ha de desplaçar. Molta gent d'aquesta que té oportunitat es desplaça i també acabarà vivint en zona republicana. I el Principat de Catalunya n'és un exemple que acollirà diverses ciutats, doncs aquesta gent que s'haurà d'adaptar a aquesta nova vida mentre veuen el decurs de la guerra. A partir de l'hivern del 1939, del gener del 1939, és quan trobem aquesta segona etapa de refugiats i exiliats, que serà la més dura, la més gran i la més dramàtica, segurament. Com tots sabeu, la batalla de l'Ebre s'ha acabat i, per tant, la desbandada de l'exèrcit republicà és absoluta, la desfeta és total i, per tant, tothom ja està en desbandada. Sobretot els militars ja estan tirant enrere, Barcelona caurà, i arribem al punt que, al febrer de 1939, a Berga, les tropes del general Segardia, que venen des de Solsona, ja s'estan dirigint a la ciutat. Per tant, molta gent de la ciutat ha de començar a triar si es queden a Berga o se'n van a l'exili. Amb tot això que suposarà, sabent les repressions que hi ha hagut a altres llocs com el Pallars per part de la general Segardia, molta gent es començarà a plantejar això i s'ho plantejaran aquí, a l'entrada a Berga. A Berga, tu arribaves des del carrer del Roser i l'entrada a Berga era aquesta. Tu podies entrar a la ciutat a través del portal de Sallagosa, que ja no hi era, o te'n podies anar més amunt cap als Pirineus a través de la Ronda Moreta. Doncs aquí serà on camions de gent, i per les cròniques i relats orals de l'època que tenim, decidiran si es queden o marxen. I molta gent, que la gent, sobretot els avis d'ara, ens expliquen que mal girbats, mal vestits i amb el que els hi quedava, van agafar camions perquè sabien que era molt pitjor el que els esperava si es quedaven que el que passaria a l'exili. Per tant, van decidir a partir d'aquí canviar absolutament la seva vida i el seu destí marxant a l'exili. I és aquí, a la carretera Vella, el lloc on va començar a desplaçar-se la gent que aquell febrer de 1939, a Berga, va decidir anar cap a l'exili. Prendran aquesta carretera, Pirineus amunt, fins a arribar a la carretera de Ribes de Freser i ja cap a Coll d'Ares. Aquest és el camí que emprendran els refugiats i exiliats que decideixen el 2 de febrer de 1939 abandonar la ciutat. I abandonar-la amb totes les conseqüències que això suposarà. Un exili que portarà molts intel·lectuals del país a fora i que també portarà una repressió tant a dins com a fora. Els que es quedin patiran les conseqüències de la repressió de l'exèrcit franquista, però és que els que fora, els que passin cap a França, no viuran una situació millor. Es trobaran camps de refugiats, camps d'internament com el d'Argelers. Però això ja és una altra història.